que es deia Valonga. Aquesta ciutat tenia dos principals hereus del tron, Numitor i Emuli. Numitor era més gran que Emuli i el principal hereu al tron. Però Emuli va assassinar Numitor i tots els seus fills. Va perdonar la vida a Rea Sílvia, la seva neboda, i la va deixar com a esclava i li va prohibir tenir fills. Un dia Mart, el déu de la guerra, va entrar on estava Rea Sílvia i la va violar. Després va tenir dos fills, Ròmul i Rem. Emuli, al adonar-se que havia tingut dos bessons, va decidir enviar-los a matar. I la dona que se n'encarregava d'aquella tasca va agafar un cistell i els va enviar pel riu. El riu es va desbordar i la Lupària, una lloba, els va matar. I cadascun el va matar. Ròmul i Rem es van fer grans i junts protegien els tresors del Valonga. Un dia, uns lladres que intentaven robar els tresors van agafar el Rem i el van deixar empresonat. Els lladres van acusar Rem i el van condemnar a mort. Faustul, el pastor, abans de que executessin a Rem, el va defensar explicant com havia trobat els dos bessons. I així Emuli va lligar caps i va saber que eren els dos bessons que havia enviat a matar. Emuli va perdonar la vida a Rem. I aleshores, Ròmul i Rem no van tardar en tramar un pla per matar Emuli. Un cop Emuli mort, van decidir fundar la seva pròpia ciutat. Com que no sabien qui era més gran i qui seria el rei, van preguntar als déus i els déus els van respondre que qui veigués més voltors seria el rei de la nova ciutat. En principi semblava que seria Rem, perquè en veure 6, però el seu germà en veure el doble. Rem, enfadat, va anar a matar el seu germà per fer-se amb el poder, però va acabar al revés. I d'aquí ve el nom de Ròmul. Visca! Hem conquerit un altre poble! Ara la reorganitzarem. Agafeu els restants, els farem esclaus. Sí, emperador. Gràcies a les meves màquines de guerra, la catapulta, la ballesta, la torre en pont, etc. i els meus legionaris, he conquerit Espanya, Grècia, Turquia, Itàlia i tot el Mediterrani. Visca! Visca! Ara, com que han guanyat, passaran per l'Arc de Triomf. A Tàrraco n'hi havia un. Els més importants són l'Arc de Barà, l'Arc de Constantí, l'Arc de Titus i el de Sèptim Sever. L'imperi romà va passar per 3 etapes. La primera va ser la
la monarquia, que és on hi havia rei. La segona, la república, que no hi havia rei, manava el senat. I la tercera era l'imperi, manava l'emperador. Patrícia, vés a veure si tots estan treballant. Clienta, vés a veure els esclaus i els plebeus, que jo no m'hi vull relacionar. Preveu, et dona la meitat dels diners que has guanyat. Esclar, vés-me a netejar el galliner. Legionari, vés a conquerir terres. Les dones allotjaven els nens fins als 7 anys. He comptat. Llavors se n'anaven amb el pare. Va, que farem llana. En canvi, les noies es quedaven a casa amb la mare. Au, vés-me a fer la compra. Les dones no tenien gaire drets i no es consideraven ciutadanes. Els esclaus treballaven sense paga, però quasi bé ho feien tot, com treballar el calçat, el pa, la ramaderia i la ceràmica. Termes romans. Els romans tenien una dita, que era mens sana et corpore sano, que vol dir que si tenies la ment sana també tenies el cos sa. Pels romans és molt important l'higiene. Les termes romanes, els romans a les termes romanes, a part d'anar-s'hi a banyar, també anaven a parlar i a discutir les coses. Al principi només hi havia termes als llocs on tenien aigües termals, però llavors, amb el temps, a tots els pobles i ciutats on tenien aigua corrent van fer un mecanisme per escalfar l'aigua i a Tàrraco sí que n'hi havia. El circ romà era un edifici del circ romà que servia per fer curses de cavalls i carros, que es deien bigues i quadrigues. I estava dividit per una espina al mig i tenia un costat semicircular. I on hi havia el Tàrraco i el més important era el circ màxim de Roma. Feien ser poques com els dies de la setmana. I apostaven per colors vermell, blau, verd i blanc. Els amfiteatres són edificis d'oci on s'hi feien lluites d'animals i gladiadors. Per les lluites d'animals deixaven uns granollers un animal sense menjar i després el deixaven anar i guanyava qui quedava. Per les lluites de gladiadors hi havia dos gladiadors que lluitaven entre ells i el primer que moria perdia. A Tàrraco també n'hi ha un que estava al costat de la platja i a fora de les muralles. L'amfiteatre més important és l'amfiteatre Flavi, a Roma, també conegut com Coliseu. Medeix 187 per 155 metres i hi caben aproximadament 67.000 espectadors. Omplien el Coliseu d'aigua i feien lluites de barcos i guanyava qui quedava. Al teatre, les actuacions primer feien teatres tristos i després feien teatres alegres per animar la gent. Dones!
fèiem 3 àpats. El llintaiklú, que era l'esmorzar, el prandiú, que era el dinar, i el sopar, que podia començar al vespre i acabar la matinada. Els romans menjaven amb culleres de plata, ganivets de ferro, espàtules d'ossos i culleres de bronze. Els romans van aprofitar els instruments i la música de la civilització grega. Alguns dels instruments eren la tuba romana, que és la esquerra del tot, la lira, que és la dreta del tot, i la cítara. Aquest és l'instrument aquí. La cítara és un instrument de corda pinçada que ara actualment també es toca. La tuba romana era un instrument allargat que feia 1,2 metres i era de vent. I la lira era un instrument de corda pinçada també que tenia forma d'arc. Hola, som la família Romano i avui us explicarem el nostre dia a dia. Aquesta és la meva mare, aquest és el meu pare i aquesta és la meva germana. Avui ens hem llevat molt d'hora perquè els nostres fills vagin a l'escola. Mis hijos irán a la escuela desde los 7 a los 11 años. La escuela es descubierta. Mis hijos irán a la escuela a aprender a leer y a escribir. Y los profes son más duros que los del futuro. Ara recolirem els nostres fills a l'escola. Hem de portar els nostres fills al metge. Els metges romans curen amb plantes medicinals. Ara l'estan curant amb una planta que es diu espectàculos. I els rics fins i tot es banyen amb aquesta planta. Ara anirem a la nostra domus. Els nostres fills estan jugant una estoneta. Tenen 4 jocs. El 3 en ratlla, les dames, fer nines i fer bolets. I fins aquí el nostre dia a dia.
i l'altre, perquè si no, no passaria i cauria. A Tàrraco n'hi ha un i el més important és l'aqüeducte de les Fagines, anomenat el Pont del Diable. Estava construït amb arcs i sempre hauria de fer baixada. Sabeu per què els romans creien en plantes? Perquè es pensaven que així els hi passarien cap desgràcia i tampoc els ficarien malalts. Els temples servien per veure el seu déu. Estaven construïts en zones altes de les ciutats. I els grecs van construir el ciment i així es podien fer les columnes més separades. Els més importants són el temple de Saturn, el temple de Júpiter, el temple de Concòrdia i el temple de Cèsar i August. És el clave genealògic dels déus. Els déus que el seu nom estigui encerclat de color gris són titans. Els que estiguin encerclats de color vermell fosc són déus de l'Olimp. Els que estiguin encerclats vermell clar són déus. Els que estiguin encerclats de color groc són semideus. Els que estan encerclats de color marró són inframons. Els que estiguin encerclats de color blau clar són mortals. Ara us explicarem el naixement de Venus. Saturn significava el temps i el temps es va menjant a tots, i com que el temps ens va menjant a tots, ell es menjava tots els seus fills. Un dia Júpiter estava farta que es mengessin els seus germans i es van aliar amb Mort i la seva mare per tallar-li els testicles a Saturn. Els testicles van caure al mar, dels testicles va sortir semen, del semen va sortir una espuma, de l'espuma va sortir una petxina i de la petxina va sortir Venus. Els germans de Júpiter eren Vesta, deessa de la casa, Ceres, deessa dels cultius, Neptú, déu del mar, Plutó, déu de l'hivern i Júpiter, reina dels déus. Júpiter i Júpiter es van casar i van tenir tots aquests fills. Eren Bacus, déu del vi, Mercuri, déu del comerç, Vulcà, déu del foc, Mart, déu de la guerra, Diana, deessa de la sabidoria, Apol·lo, déu de la llum, i Minerva, deessa de la sabidoria. Els mosaics servien per decorar parets i terres. A Tàrraco n'hi ha, com per exemple el pont. Els mosaics s'elaboren amb petites peces de ceràmica anomenades deseles. Les deseles són peces de forma cúbica que poden estar fetes de pedra calcària, ceràmica o vidre. Sovint representaven escenes de la vida quotidiana o dels déus. I aquí veieu un mosaic que l'hem fet nosaltres. La boca de la veritat era una enorme peça de marbre. Tenia forma de cara amb barba d'home, on estaven situats
Els amants, que és el que us explicaré a continuació, i la de l'emperador Julià. La història dels amants. Hi havia una vegada un emperador que desconfiava de la seva esposa i la va portar davant de la boca de la veritat. I per confiar per descobrir si era fidel o no. Un cop allà, la dona va fingir que es desmaiava i el seu amant la va